Molt bona tarda. Us dono la benvinguda a una nova sessió del cicle Càpsules de Traducció, organitzat des del Departament de Traducció, Interpretació i Llengües Aplicades de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Avui dedicarem la càpsula a la traducció de literatura eròtica. I per fer-ho tenim amb nosaltres la traductora Núria Parés i a Lídia Bruguer, professora de traducció de la Universitat de Vic. Abans de cedir-los la paraula, per això, volia donar les gràcies a les següents entitats pel seu suport. A IDISC, a Tech4Word, al PEN Català, a EUMO Editorial, l'Institut Ramon Llull, l'Associació Professional de Traductors i Intèrprets de Catalunya, l'Associació de Professorat d'Anglès de Catalunya, l'Associació de Traducció i Adaptació Audiovisual d'Espanya i l'Associació d'Intèrpretes de Conferència d'Espanya. Us recordo que podeu anar deixant comentaris i preguntes al xat i que al final de la conversa traslladaré aquestes preguntes a la convidada. Si ens voleu seguir per xarxa, recordeu que el nostre hashtag és CoixinetConversaTrat. Doncs sense més preàmbuls, cedeixo la paraula a Lídia Bruguer. Caterina, moltes gràcies. Bona tarda a tothom, tothom que és avui present en aquesta càpsula sobre com traduïm la literatura eròtica, en què conversarem amb la Núria Parés. Núria, et presento breument i entrem en matèria perquè tinc tantes ganes de parlar amb tu avui i que m'expliquis tantes i tantes coses, això que ja ho hem fet moltes vegades, però sempre hi ha alguna cosa més. Sempre la Núria ens explicarà alguna anècdota més, alguna història més de totes les que té després de tants anys i tants anys de traduir. Perquè la Núria és una supertraductora, així és com voldria presentar-te. És una supertraductora. Una traductora excepcional, que té 380 traduccions d'obres de gèneres diversos publicades. Treballa amb l'anglès, amb el francès, amb l'italià, amb el català, amb el castellà. És una bona mestra, també, una bona professora i una bona amiga. La Núria, entre aquesta gran quantitat de traduccions que té publicades, us diré només ara alguns dels autors i autores dels quals he traduït, perquè veieu la magnitud de la tragèdia. John le Carré, Anna Ponset, Dolores Redondo, Irene Vallejo, Eduard Estivill, Rick Riordan, Elsa Ponset, Xavier Verdaguer, Mary Higgins Clark, Michelle Obama, Carme Ruscalleda i Carlos Arguiñano, també. Això em va fer molta gràcia, Núria, aquesta no la sabia. Bill Clinton, Maria Dueñas, Ella James, de qui parlarem avui una miqueta, Sílvia Day també, Almudena Grandes, etc etc etc. O sigui, perquè veieu una miqueta, aquí tenim al davant i tot el que ens pot aportar aquesta conversa. De totes aquestes obres i de tots aquests autors, d'aquestes 380 traduccions, una vintena, a més, són de gènere de novel·la eròtica. La trilogia Grey, d'Ella James, la saga Crossfire, de Sylvia Day també, la saga Calendar Girl, d'Audrey Carlan, jo les he llegit totes, també ho he de dir, i en algunes d'elles has treballat també en equip. De tot això en parlarem ara, Núria, com ho veus? Ho veig fantàstic. Així que ens deixem estar d'introduccions, no? Primer de tot, gràcies per convidar-me, perquè m'ha fet molta il·lusió. I, a més, amb un tema que, bé, crec que pot ser interessant, perquè són coses que no es fan habitualment, i parlar d'aquests temes i està bé. És un vessant diferent de la traducció de novel·la normal i corrent. Totalment d'acord, i per això hi volem dedicar aquesta càpsula, a parlar de la literatura eròtica i de com la traduïm. Jo crec que ets la persona en aquests moments ideal per fer-ho i explicar-nos tot el que tu vulguis. Per començar, anava a dir per trencar el gel, però més aviat podríem dir per fondre el gel. Per fondre el gel, en aquesta càpsula roent. Què té d'especial i diferent, Núria, traduir textos del gènere eròtic? És a dir, quines serien, bàsicament, quines serien les peculiaritats a l'hora de traduir aquest gènere? Jo crec que principalment el més peculiar d'aquest gènere és el vocabulari sexual. Perquè, en definitiva, a tots aquests llibres que he traduït de novel·la eròtica, almenys els que he fet jo, excepte el Kama Sutra, que és una altra història,
Però les novel·les eròtiques no deixen de ser novel·les romàntiques amb el component sexual afegit. El Grey, amb molta mesura, perquè llavors ja passem al sadomasoquisme, però, és a dir, el que té d'especial és això, el vocabulari sexual i tot el que t'has d'informar, perquè, és a dir, jo quan vaig fer el Grey, sobretot, els altres no, perquè són diferents, però sobretot el Grey, és el component allò de dir quin desconeixement tinc d'aquest món, Mare de Déu. És a dir, no sabia res, que no vol pas dir que ara ho sàpiga. Però t'adones que realment hi ha tot un món, o sigui, no és una novel·la romàntica, és un món diferent allò, i l'has de descobrir. Clar, I a més a més, llavors, si l'has de descobrir, Núria, és a dir, aquesta part de documentació de la temàtica sexual, més enfocada a la temàtica sexual, que és el que dius que fa peculiar aquest gènere, com ho fas? És a dir, com et documentes sobre això? En principi ens vam documentar només a través d'internet. I el que passa que, com que el Grey, precisament, jo penso que va ser el llibre que va obrir el camí cap a aquest gènere, però a més va ser el més dur, perquè que jo hagi fet, evidentment, no sé si se n'han fet d'altres de semblants, però aquest, si més no, va ser el que va tenir més èxit. I és l'únic que he fet que tracta el tema del sadomasoquisme. I jo no en tenia ni idea. I el que vam fer, com que érem 5 traductors, vam tirar d'internet, que sort em van tenir, perquè en alguns moments vam estar a punt d'anar amb botigues d'aquestes d'estris sexuals per veure de què estàvem parlant, perquè és que no ho saps. Però, clar, vam tenir la sort aquesta, que ja era l'era d'internet i que, en definitiva, ho trobes tot. El problema és saber trobar la paraula equivalent de l'anglès cap al català, que llavors és una altra història, però la cosa és que, si més no, per internet ho podíem veure. Clar, Núria, perquè a l'hora de trobar les paraules exactes aquests termes, per exemple, sobre sadomasoquisme, no? En aquest cas estem dient, cap al català en comparació amb el castellà, aquí què està passant? És exactament igual? Hi ha la mateixa facilitat per trobar aquest vocabulari? O, com sol passar en diversos gèneres també, en diverses temàtiques, en diverses especialitats, en català hi ha més dificultat? Mira, jo penso que precisament amb aquest tema i amb aquest gènere, en català tenim molt vocabulari, encara que no ho sembli. El que passa que potser costa trobar-lo o potser has de saber trobar la font. Perquè, per exemple, sé que en algun moment de la traducció, és clar, vam fer un Excel compartit i allà anàvem posant una cosa és un terme, no sé, per exemple, he fet una mica de cerca perquè ja no me'n recordava i m'ha fet riure. Sí, com vaig trobar els grillons, jo pensava, Verge Santa, uns grillons, això ho porten els presos. I no, no, també és vocabulari sadomasoquista. Això és un terme molt concret que en el fons, no costa trobar l'equivalència. I llavors hi ha una altra dificultat, que són els temes sinònims, de paraules tan simples com el penis. I així com en un principi semblava que seria molt difícil, vam tenir la sort de trobar el Softcatalà, que és una pàgina web de sinònims i diccionaris i això, i allà hi ha, bueno, és que és infinit la quantitat de sinònims col·loquials, a més, que això a vegades no, vull dir, els diccionaris normals no apareix. I en canvi allà hi ha sinònims col·loquials, i va ser una sort de trobar aquesta font, que ara comencen a incorporar-ho ja a l'ESADIC, que també és una sort, que hi posen, o sigui, paraules que es fan servir al carrer. I sembla mentida, però amb aquest tema hi ha molts sinònims, que amb altres temes potser no trobaríem. Clar, perquè estava pensant jo, per exemple, en aquest mateix exemple que has posat tu, la paraula penis en català hi ha la famosa paraula polla, no? Diguem. Aquesta paraula, jo recordo treballar fa anys en una traducció cap al català en què es mencionava una frase que deia la cantant Madonna,
que contenia aquesta paraula, no? I deia, no me recordo la frase que deia exactament, però incorporava aquesta paraula. Llavors, el corrector, que era un corrector cap al català, recordo que en aquell moment es va posar totalment en contra de fer servir aquest terme en la traducció i mai hi va constar. És a dir, ho va canviar per titola. Clar, jo em pregunto, tu com ho veus? Perquè tu creus que algú com Madonna, per exemple, que no finura massa, no té, diria una paraula com titola enmig d'un concert provocador? És a dir, com a No, exemple, no? Seguint una mica el clar. fil del que tu comentaves. O és incoherent? Perquè el Clar, registre és ben t'has de diferent. posar una mica en el registre, diguéssim. Això també passa, fins i tot amb aquests llibres ens passava, eh? Perquè, esclar, si tu et poses en el lloc de la persona, tens tota la raó, la Madonna no diria mai titola. Mai. Entre altres coses, perquè és una paraula infantil. Infantil despectiva, però no deixa de ser infantil. En canvi, clar, si tu et poses a la seva pell, no sé, jo abans hauria posat per dir alguna cosa, no sé, verga o el paquet o no sé, la cigala o el que fos. Però, per exemple, amb els llibres del Grey o amb els altres també, de l'Audrey Carlan i tot això, em passava que, esclar, surt allà una noia mona i fina, i no, depèn de què, no pot dir-ho. No pot dir la cigala. Per dir alguna cosa, Tot i perquè que, no, Núria, no. després aprenen a dir-ho, no? Sí, és clar. Hi ha un procés d'aprenentatge, no? Hi ha un Sembla ser. procés. Sí. Sí, és a dir, aquí, per tant, tindríem el tema, estic veient, com de si hi ha equivalent o no en català, després, que sembla que pel que dius sí que hi ha molta varietat, s'hauria de trobar a partir del registre la paraula adequada, no? I a partir d'aquí us vau fer un superglosari per treballar en equip amb en Grey. Sí. Exacte, ben fet jo. Però no va anar a la botiga de joguines No, eròtiques. no, no, no hi vam acabar anant. Vam aprendre moltes coses entre nosaltres sols. Sí, Ens ho recordo, vam de passar fet, bé. clar, estava pensant ara en un text paral·lel en català que podria anar-nos molt bé, és precisament a internet, crec que hi ha una botiga que es diu picanti.cat, que ha sortit, no sé si encara hi és, però durant molt temps la vaig anar sentint que l'anunciaven per la ràdio, i recordo classe, no?, dir als alumnes, busqueu textos paral·lels sobre literatura eròtica, a part de llibres, evidentment, traduïts, però per què no podeu entrar a Picanti a veure si hi ha aquest, com ho deies, els grillons? Els grillons, exacte. Els grillons i altres coses, no? Sí, clar. Núria, tu et quedes amb la literatura eròtica? Et quedes amb ella o no? Com a lectora i com a traductora? No. No. Per què? És un no definitiu, eh? Per què? Aviam. No, a veure. És a dir, jo sempre, sempre dic, he traduït moltes coses, moltes coses, i sempre dic que no es pot desmereixer mai ningú, perquè la persona que té el valor de posar-se davant d'un paper en blanc i posar-se a escriure un llibre és un mèrit molt gran, tant si el llibre acaba sent bo com si acaba sent dolent. Per tant, jo, no, no, jo penso que tot és criticable en positiu i en negatiu. Però, un cop dit això, i reconeixent el mèrit que té tothom, és clar, no puc comparar una novel·la del Grey, que és una cosa molt simple, perquè l'estructura i tot ell és molt simple, no sé, amb un, per exemple, un John le Carré, que o amb un dels llibres, bueno, clar, els d'economia ja no compten perquè són assajos, però, és a dir, no té res a veure, sobretot amb quan a això, estructura, gramàtica, tot el cos del llibre. I Núria, tu creus que Però aquesta bueno. simplicitat de la que parles en quant a estructura, vocabulari, etc., té a veure amb la sexualitat? No. És a dir, jo penso que si, per exemple, al Grey li treus el component sexual, és que pràcticament et queda sense llibre. Perquè d'argument quin tenim? No gaire. En canvi, sí que hi ha altres llibres, per exemple, els de l'Audrey Carlan, a veure, hi ha un argument. Per tant, si li treus el component sexual, continues quedant amb els llibres. Encara hi passa una història allà.
Amb el grec costa una mica trobar la història que passa. A part de saber que van a treballar, es troben allà i ja estem. Per Més o tant, menys. quines diferències hi trobaries entre, ja ho has començat a explicar, no? Una mica l'obra de la James, de Carlan i de Sylvia Day també, que Sylvia Day és una autora de Sí. literatura eròtica molt coneguda. De fet, jo aquí tinc alguns dels llibres, aquests són en castellà, Atada a ti, reflejada en ti, és molt coneguda. Què creus que les diferencia? O és tot més del mateix? Deies que Carlan No. aquí se separa, no? Sí, jo penso que la Sílvia Day i l'Audrey Carlan tenen més argument que la Gray. O sigui, també hi ha molt component eròtic i no deixen de ser novel·les eròtiques, però si més no, l'argument i l'estructura està una mica més treballat que el Gray. Perquè o sigui, el Gray li falta cos a l'argument del llibre, diguéssim. A vegades costa una mica d'explicar. Clar, per exemple, si m'hagués de quedar amb una novel·la eròtica que hagi traduït, hi ha dos llibres d'una autora que es diu Anne Bannon, que són de l'any 60, que són uns dels primers llibres que van sortir eròtics, però és erotisme entre dues dones, o sigui, és lesbianisme. Però són dues novel·les magnífiques. I tu llegeixes i gairebé no t'adones que estàs llegint una novel·la eròtica. És que no te n'adones perquè és tan subtil i, en canvi, són molt macos aquests llibres. Clar, el Gray és tot tan posat allà, tan a davant, que falten coses allà, de cos de novel·la. I llavors, quin creus que podria ser l'èxit que ha tingut? En què s'ha basat aquest èxit? Això és una cosa que no he entès mai. No, bueno, clar, suposo que és, clar, el component eròtic, no? És a dir, jo sempre he pensat, he fet la reflexió, l'he fet moltes vegades, eh? És a dir, si t'hi fixes, totes les autores de novel·la eròtica, en el meu cas, són dones. I el públic objectiu sempre són dones, també. Per tant, què vol dir això? Que hi ha un públic femení que espera aquests llibres? O els esperava en aquell moment que van passar? Segur que sí. Per quin motiu va passar en aquell moment? No ho sé, però hi havia un públic que esperava això. I llavors penso, és clar, va arribar a un públic molt ampli, molt genèric i molt gran. Per tant, en el fons, la qualitat literària era el factor menys important. El que importava més era el factor sexual, que potser era que... També penso, a vegades ens pensem que estem molt alliberats i en el fons no ho estem tant. Van ser els primers llibres que era... Obries i a qualsevol pàgina trobaves un tema sexual. Això no anem per la vida parlant d'aquests temes, encara que ens sembli que estiguem molt alliberats. I penso que van ser els llibres que es van atrevir a dir: som una novel·la i no passa res. Tu llegeixes i no passa res. El veí no et criticarà per llegir-te aquell llibre. Com, per exemple, no ho sé, et compres el Kama Sutra. Ara potser sí que és una cosa més normal, però fa 20 anys no, o 30. Hi ha hagut, per tant, Penso. més obertura, no? Entenc. Exacte, sí. I crec que va ser en un moment que no sé, devien saber trobar el moment allò de dir ara, o va ser casualitat potser, però van trobar el públic, el moment i tot va venir rodat. Jo crec que va ser una mica tot junt. I Núria, estava pensant ara en aquest treball en equip que vas fer, per exemple, per traduir en grec. No sé si també vas treballar en equip per les altres traduccions de Sylvia Day, Carlan, etc. O vas fer tu No, tota les sola? altres ho vaig fer jo sola, Vas fer sí. tota sola. I en el cas de Grey, va haver-hi algun problema? És a dir, un cop vau tenir la recerca feta, ara em venia, no?, com de preguntar-te, hi va haver algun moment en què no us poséssiu d'acord amb no, no, s'ha de fer servir aquesta paraula, de tots aquests sinònims que tenim, o s'ha de fer servir aquesta altra, o com ho vau treballar aquest tema en equip? No, en principi, a veure, sempre hi ha un estira i arronsa, però en general ens vam posar d'acord amb tot, però si hi ha algun terme que no ens posem d'acord o que no acabem de veure-ho clar o el que sigui, clar, sempre hi ha l'editor, i l'editor és el que té l'última paraula.
Normalment, aquests excels compartits que fem, quan enviem la traducció, l'editor també el té, aquest excel. I, per tant, veu els criteris que hem fet servir i si alguna cosa la canvien, ens avisen i ens diuen això ho fem així perquè per consens. Però no, en principi no he tingut mai problemes amb ningú de les traduccions compartides que hem fet. Si haguessis de dir de totes aquestes autores que has traduït del gènere de literatura eròtica, quina pot portar més problemes, més reptes, no problemes, no m'agrada aquesta paraula, parlar de reptes de traducció, quina és la que t'ha suposat més reptes? Dedueixo que Ella James molts no t'ha dut per la simplicitat aquesta excessiva de la que parlàvem, o potser sí. No, Quin ha estat sí. la dificultat? El vocabulari, que vam tenir sort que érem cinc, perquè hi ha coses que és clar, jo hauria, si jo penso, si l'hagués fet jo sola, hauria dubtat molt, perquè, clar, hi ha coses que jo no les havia sentit mai a la vida. Digue'm ingènua, si vols, però... I és clar, va ser un repte perquè hi havia molt vocabulari sadomasoquista i coses que cap dels cinc no en teníem ni idea. I, per tant, aquest va ser un repte gran. En el temps, en les obres crec que són les de Carlan, ara no ho tinc molt en ment, però diria que no hi havia tant component sadomasoquista, que era més aviat No. aquesta noia acompanyant, no? Que va Sí. amb els diferents homes que acompanya, amb els quals té relacions sexuals o no diferents entre ells, no? I que cadascuna és com una mini història. Aquí no hi ha aquest Exacte. component. És aquí on creus que hi ha més solidesa pel que fa a l'argument? Exacte. O sigui, això que a vegades costa de descriure una mica és aquest component que tu no te n'adones, però estàs traduint o llegint un llibre i si penses aquí i trec el component sexual, què passaria? El llibre s'aguanta? Sí. Tindria més gràcia o menys, però continuaria havent-hi un llibre amb un bon argument. Bo, vull dir, bo o dolent, però vull dir que és sòlid. I amb el Grey no ho trobo tant que hi sigui això. Núria, aquí ens estan preguntant, aprofito ara per demanar una cosa que ens diuen des d'aquí, des del xat, diu que si creus que hi ha idiomes que són més eròtics que altres de manera natural. I si és així, que per què creus que passa? Creus que hi ha, no sé, dic jo, l'italià, Sí. el Mira, francès... ara potser diré una ximpleria, no, així, demanat així de sobte, si em demanessin un idioma més sexual, jo diria l'italià, però no per cap motiu, simplement per la manera com sona, perquè a nosaltres ens sona molt, molt de cantarella, no? És com, no sé, cantarella dolça, a més a més. Cantarella dolça, per tant, ho associes més a romanticisme, potser? Sí, exacte. Clar, llavors si li volem buscar la part més marrana, no? No tan romàntica, No sinó sé què més... hauríem de buscar. Clar, llavors quin seria? M'explico? És a dir, depèn del que Sí, estiguis sí. intentant buscar, no? Clar. Clar, No, si no, busques sí. el romanticisme italià és ideal, en canvi potser altres llengües ens donarien com més un altre to, no? Potser? Exacte, sí, potser sí, però no sé. Hagan sus apuestas, no? A veure, ara si pel xat ens van dient, a veure cadascú què pensa, no? Quina seria, podria ser una bona idea que aneu dient per aquí quina és la llengua que us resulta més eròtica. Em sembla una bona proposta. També ens demanen, Núria, aprofito per anar traient preguntes perquè és que són superinteressants. Ens diuen, és difícil traduir diàlegs de temàtica eròtica perquè resultin verossímils? Sí, a vegades més que difícils és que, per exemple, a mi els diàlegs és un tema que sempre vigilo molt perquè és el que marca el llibre. Els diàlegs són la part més bona del llibre i si no són àgils, el llibre fluixeja i per tant s'ha de vigilar a no fer repeticions, això. O sigui, jo me'ls llegeixo 7 o 8 vegades perquè han de quedar àgils. I potser en anglès diuen una cosa d'una manera, però nosaltres ho diem d'una altra i, per tant, jo sempre reviso perquè és molt important que quedi tal com tu ho diries.
tant si estàs al llit com si estàs fent el dinar. Un diàleg ha de sonar natural a tot arreu. I hi ha moments que, clar, una situació que et costa més d'imaginar, per dir alguna cosa, et costa més de reproduir-ho, potser. Però, en el fons, és això, anar revisant i sobretot vigilar que quedi natural. Costa més que quedi natural un diàleg que no pas un tros d'explicació del que fas quan et lleves, per dir, no sé, el que sigui. Ara pensava, Núria, en fer-te una última pregunta jo, després en tot cas la Caterina que ens ajudi amb les preguntes que hagin pogut afegir ara al xat, però em venia una altra pregunta per fer-te que ara que tenia relació, té relació amb el que estàs explicant. En una descripció d'un acte sexual en una novel·la, val? Ell la va penetrar, llavors ell li va ficar la mà aquí, li va treure la mà allà, ella va fer això, allò... Hi ha com aquesta... Tornem a la part de la simplicitat, no? En les accions que es van narrant, que es van explicant, són simples, és molt cap aquí, cap allà. En el cas d'Ella James, estic dient, ho contextualitzo. A l'hora de traduir això, com ho fas per no anar repetint contínuament pronoms, no? Però clar, també has d'anar dient qui fa què a cada acció. Jo recordo que això és un tema que l'havíem parlat a classe de traducció literària amb els alumnes. De dir, com fas perquè el text no quedi carregat, que quedi àgil, com deies tu, però al mateix temps quedi clar qui està fent què i qui entra on i qui surt d'aquí. M'explico? És així. Sí. Costa, costa. A vegades costa molt això. Perquè, Vaja. a més, Digues. a vegades fins i tot hi ha costa entendre-ho quan llegeixes en anglès qui fa què. I llavors, quan et poses en la situació, costa molt intentar treure seus i meus i teus i pronoms i tu i ell i, clar, i al final és o sigui, és una qüestió d'anar revisant. I el problema, a vegades, és que si tens un llibre que és molt urgent, és inevitable, no pot quedar tan bé com un altre que no sigui urgent. Si tens temps per revisar, llavors et pots dedicar en aquestes coses, de dir, ara poleixes el text en el sentit de treure coses que són superflues o que no, o que són necessàries perquè no s'entén qui fa què. I a vegades costa, sí. Clar, per evitar ambigüitats, per saber qui està duent a terme cada acció, no? I de qui Sí. és cada cosa. Bueno, quan és No, qüestions ja. de penis, o si és un home i una dona, en aquest cas de Grey i Anastasia, si és un penis i uns pits, jo crec que aquí ja sabem de qui és qui, no? Però imagina't en aquestes novel·les dels anys 60 que deies, no? Que comentaves d'una relació lèsbica. Clar, has d'anar amb molt de compte, suposo, perquè s'entengui perfectament i evitar ambigüitats. Clar. També Sí. és veritat que, per exemple, el Grey, perquè ho descriu tan obertament i amb tant de detall. Però hi ha altres novel·les que tenen component sexual fort i hi ha escenes sexuals, però que no s'expliquen amb tant detall i poden ser igual de sensuals o eròtiques, però no tens aquest problema de qui fa què, perquè queda tot com més suavitzat i més sense tant de detall, diguéssim. I llavors, clar, ja corre més la imaginació que no pas el que estàs llegint, Sí, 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 que sí, també és sí. interessant. I tant. Caterina, no sé si la Caterina ha recollit alguna pregunta més que et vulgui fer la gent que està al xat, els nostres assistents i assistents. Sí, hi ha alguna pregunta més? Aquí diuen que sí, en català costa més trobar paraulotes que sonin naturals sense haver de passar pel castellà, sense introduir castellanismes. No, a mi no em costa això, eh? Si tens bons diccionaris d'aquests que hi hagi col·loquialismes, en general, no tinc problemes per trobar ni paraulotes ni el que faci falta. Tenim de En tot. general, eh? No, a més, a veure, a vegades és inevitable caure en castellanismes i a vegades em deixo, però si saps que hi ha paraules que tenen equivalent vàlid en català, sempre, sempre és recomanable no deixar-n'hi. Ara bé, a vegades el registre també, el registre d'algun llibre, ja hi queda bé, però intento no fer-ho.
I després demanen si l'equip d'edició canvia moltes coses de l'equip traductor, diguéssim. Quan us fan la revisió des de l'editorial. Sí, mira, ara explicaré una anècdota del meu primer llibre que vaig traduir. Jo no sabia que quan acabes de traduir el llibre te l'envien corregit amb les marques vistes. I me'l van enviar i l'editora em va dir, no t'espantis, perquè tot això que ha passat és normal. Però com que era el meu primer llibre, i vaig obrir el Word i jo em vaig pensar que havia de plegar i dedicar-me a una altra feina, perquè era tot vermell. I és clar, vaig pensar, Verge Santa. És a dir, que el primer que retoca el text és el corrector. I també és veritat que si tu vas treballant sempre en un editorial, tu et coneixes amb el corrector i ell et coneix a tu i al final ja et retoca menys. Però sempre hi ha, per descomptat, hi ha coses i ell ho diu d'una manera i jo d'una altra i, en fi. El que passa que els canvis que fa el corrector, tu els pots acceptar o no, perquè en el fons l'última paraula la tens tu. I després l'editor, no, l'editor no retoca. En tot cas, si hi ha alguna cosa que ha fet el corrector que no veu clara o que voldria que quedés tal com l'ha fet el corrector i no com l'has fet tu, t'ho consulta. Però en principi no m'ha passat mai. I és la feina de l'editor més aviat està quan fas llibres compartits, però sempre respecten molt el criteri que han fet servir els traductors. És a dir, sempre primer va el criteri del traductor, si és vàlid, excepte, per exemple, amb els títols de llibres, que són, si ells diuen no, no és que volem que el llibre es tituli d'aquesta manera perquè vendrà més, no hi ha res a dir. Però amb el text no s'hi posen gaire. I quins diccionaris de col·loquialismes recomanaries? Primer de tot, el Softcatalà, perquè n'hi ha molts. L'ESDI, cada vegada n'hi ha més, també. I no sé quins altres dir-te ara. Perquè n'hi ha més, eh? I ara no sé quins altres dir-te. Així de... És a dir, jo habitualment faig servir aquests dos. Perquè, a més, clar, sempre si tu has de justificar un criteri per un llibre, ha de ser un criteri una mica vàlid. És a dir, no pots anar pel Google i veure quin resultat trobes. I aquests dos es consideren com diccionaris fiables i, per tant, encara que siguin col·loquialismes, com que surten en aquests diccionaris, pots fer-ho servir com a criteri. Vull dir que, en principi, jo sempre faig servir aquests dos, a part de l'Optimot i els més habituals, en Gener i tots aquests. Sembla que tenim algunes preguntes Sí, més, oi? aquí demanen, quan ja has publicat una traducció en castellà, la traducció al català es sol fer amb el text original o amb el text en castellà? Vol dir, per exemple, però que l'original està en anglès. Sí, entenc que sí, o en italià Vale. o en castellà. No, no, sempre amb l'original. I t'ajudes amb el text en castellà? Consultes. Bueno, és que moltes vegades ni ho sé que ha sortit en castellà. És a dir... Tu n'has fet de traduccions al castellà i al català del mateix text? No, això no. És a dir, a mi moltes vegades m'han enviat llibres per traduir de l'anglès que estaven traduïts al castellà, però jo no ho sabia pas, però no ho sabia per desconeixement meu, eh? I no ho Però busques. l'editor tampoc t'ho diu que està en castellà. És a dir, que tu, jo he traduït de l'anglès i després, més endavant, m'he assabentat que ja estava publicat en castellà, però no ho sabia. Només m'ha I passat una vegada que era molt, molt urgent, no me'n recordo quin llibre era, i l'acabaven de traduir en castellà i el vaig traduir del castellà en comptes de l'anglès. Però només m'ha passat una vegada, això.
I, o sigui, tampoc ho busques, tampoc t'interesses per saber si és en castellà per... No, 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 no. cosa que t'ajudi. No, és que, a més, és a dir, encara que sembli mentida, a vegades acaba sent més fàcil traduir de l'anglès que no pas del castellà, perquè si jo tinc un text en anglès i al costat el tinc en castellà i llegeixo també el text en castellà, em quedo contaminada de castellanismes i em costa més trobar els equivalents per fer o sigui, per traduir directament de l'anglès cap al català, eh? I, en canvi, si no estic contaminada del castellà, em surt més ràpid o més fàcil. Bé. I aquí pregunten si fa servir postedició de traducció automàtica o si sempre parteixes de zero. De zero, sempre. I Treballo amb paper, encara. d'intel·ligència artificial fa servir alguna No, cap? no, res, res. Treballo, és a dir, soc tan rudimentària com que m'envien el PDF, l'imprimeixo un paper i vaig escrivint en un Word. Faig tot això. I ja està, res Ostres, més. Núria, jo aquesta no la sabia, eh? Sí, Aquesta no faig la això. sabia, eh? Oh, i després, no t'ho perdis, un cop he fet tota aquesta feina, la imprimeixo un paper i corregeixo sobre paper dues vegades. És a dir, que gasto paper. Ja intento optimitzar les pàgines, però si no és un paper no puc treballar. O sigui que res, d'intel·ligència artificial, res. Havien demanat abans si havies escrit alguna cosa com a autora, a part de traductora, i si t'agradaria. He escrit, però és a dir, sí, tinc, com molta gent m'imagino, tinc un llibre començat, amb argument pensat, però em falta temps per desenvolupar-lo. No, no és eròtic, eh? Però no, escriure només he escrit res, dues, podríem dir, són com obres de teatre per interpretar música, perquè m'ho van demanar a l'Atlàntida i vam treballar amb uns pianistes i vam fer com una representació. Bueno, vam fer-ho dues o tres vegades. I pensàvem un argument, bueno, un tema, jo pensava l'argument i l'escrivia, escrivia un guió i era com una obra de teatre. Però a part d'això no he fet res més. N'han penjat un parell més. Pregunten si també, si a part dels recursos en línia, també has hagut de consultar algun especialista alguna vegada per resoldre problemes terminològics. Sí, m'ha passat amb els llibres d'economia, que tinc sort que tinc un amic que és economista i en dues vegades m'ha fet el favor de llegir-se els llibres així per sobre per veure que no hi hagués cap bestiesa. I també em va passar, bueno, no era cap especialista, però vaig traduir 7 o 8 llibres de l'Oliver Sacks, que és un neuròleg, i em vaig haver de comprar uns quants llibres de neurologia perquè no sabia de què em parlava. I primer vaig llegir els llibres de neurologia i després vaig traduir els d'aquest senyor. Molt interessants. Demanen també que què recomanaries a algú que comença a fer traducció literària i com ho fas per trobar clients o com ho podria fer algú que comença. Sí. La manera, jo crec, que és la que vaig fer jo, va ser presentar-me allà a l'editorial i a veure què passava. Va ser una mica de sort, eh? I llavors és a dir, al principi només treballava per una editorial i la sort és que o sigui, els editors, és un món que se'n van d'una editorial a l'altra bastant fàcilment. Se'n van i tornen. I per tant, quan un editor d'una editorial se'n va a una altra, és molt probable que continuï treballant amb tu. Això, jo crec que en aquest sentit vaig tenir sort. Si tens la sort d'anar a una editorial i que et donguin un llibre, no sé, jo diria bàsicament s'ha de tenir paciència, ser molt constant
i revisar. És a dir, el primer cop que tens un llibre espanta una mica, perquè és una feinada traduir un llibre. Doncs, res, no posar-se nerviós. Vas traduint, revisar, sobretot revisar, que quedi el màxim de bé possible i confiar que et donaran més feina, que és el que vaig fer jo. Va costar al principi, eh? Però bé. La Pilar Godayol vol que consti en acta que estàs fent la tesi a la Universitat de Vic, al JEDLIC, i et pregunta Sí. que què penses de la combinació castellà-català i quants llibres has traduït amb aquesta combinació. Sí. M'ho pregunto perquè és el tema de la meva tesi. I vaig quedar molt sorpresa perquè no ho sabia. De fet, sí que vaig escriure una cosa que va ser un article científic que em van publicar en una revista ja. I em vaig quedar molt sorpresa quan vaig descobrir, preparant-ho per la tesi, vaig descobrir que el 45% dels llibres que he traduït, dels 380, són castellà-català. I era una cosa que no hauria dit mai i sembla mentida. I és més difícil del que sembla, per molt fàcil que pugui semblar. A vegades a mi em costa més que no pas de l'anglès. Si, per exemple, es tracta d'un autor nou o nou per mi. Per exemple, ara, no sé, estic traduint l'últim llibre de la Donna Leon, que és el que fa 12 que faig d'ella, i l'agafo i gairebé ja sé què em dirà. No em costa gens, és en anglès i no em costa gens. I, en canvi, hi ha llibres en castellà que són difícils i no ho sembla. I d'això no estic fent la tesi doctoral. I segur que molt bé. Intento fer el que puc. Núria, i amb aquesta quantitat de traduccions ingent, no sé si ens podries explicar una mica quina és la teva rutina, quina has de ser molt disciplinada, no? I treballar moltes hores. Sí, moltes hores. Això també és veritat que penso a vegades, potser hi ha gent que no se'n fa el càrrec, penso. És a dir, és una... si realment t'agrada que... Jo, quan vaig entrar a la universitat, gràcies a la Pilar, sempre ho diré, la Pilar Godoyol, i em va animar a estudiar la carrera. I jo em vaig proposar des del principi que volia ser traductora literària des de casa. Era el meu objectiu. I em va costar molt perquè, a més, entretant, em vaig casar, vaig tenir nens i de tot. I són coses que costen. Però quan m'hi he dedicat a casa, jo sempre ho dic, és la meva passió i a casa ho saben tots. I jo em llevo al dematí, bueno, no, al dematí vaig a nedar, així esmairejo i tot. I després em poso a treballar a les 9 o a 2 quarts de 10, paro una hora per dinar i plego a 9 quarts del vespre. Després de sopar, corregeixo textos en paper, allà al sofà. I això de dilluns a diumenge. I l'única estona que tinc lliure a la setmana és diumenge a la tarda, una estona intento... Bueno, no, lliure no, perquè després faig la tesi. O sigui, la meva estona lliure faig la tesi. Però treballo molt. I tant. I Nasc per traductora. quantes pàgines aproximadament tradueixes per hora? Ostres, per hora em costa O una mica. quina velocitat o per matí, a quina velocitat tradueixes? Mira, avui al matí he traduït 12 pàgines de l'anglès, de PDF, que representa que amb el PDF hi caben les mateixes paraules que tu veus en un llibre, perquè a mi me l'envien ja maquetat. Per tant, he traduït 12 pàgines. I a la tarda n'he traduït 16 de castellà, castellà-català. Perquè em vaig combinant les feines per Sí, no de 30 atabalar-me amb un pàgines sol al dia. llibre. Sí, més o menys. I aquestes pàgines són netes, has de tornar-hi molt, deixes trossos per resoldre o només la lectura final? No, en principi són netes, però després les llegeixo 2 vegades.
entro unes correccions i llavors torno a llegir, entro més correccions i llavors ja plego, perquè aniria corregint sempre, però ja arriba un moment que has de plegar. Si dius el que has de dir, ja està dit. I estàs en algun xat de traducció? Tens intercanvis amb altres professionals de la traducció quan t'encalles o persones de confiança amb qui preguntar dubtes? O treballes... Pels llibres en castellà no tinc ningú. I després en anglès conec un anglès nadiu que jo li enganxo el text en castellà, ai, en anglès i a sota en català, la meva proposta, diguéssim, i li vaig enviant dubtes i ell me'ls va resolent si pot, perquè clar, sense context costa una mica a vegades. I amb aquest noi sí que interactuem molt i a vegades algun company de feina, però clar, el problema de la traducció literària és que sense context costa molt de fer-te una idea de tot. Doncs molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Em sembla que hem resolt totes les preguntes. Moltes Molt bé. gràcies Vosaltres. per moderar aquest xat. Núria, moltes gràcies per oferir-te, bueno, per acceptar el nostre oferiment, per acceptar la nostra invitació. Sempre és un plaer parlar amb tu i que ens ensenyis tantes i tantes coses sobre no només la literatura eròtica, sinó també sobre la teva professió, que la vius amb molta passió, que la vius amb molta motivació des del primer dia i això s'encomana i ens va molt bé a tots i a totes. Així doncs, gràcies per ser avui aquí Gràcies a vosaltres. i gràcies també a tothom que ha estat avui present aquí escoltant a la Núria i fent tantes i tantes preguntes. Me n'alegro molt que hagin sortit tantes, perquè això vol dir que el tema interessa i que hi ha moltes ganes d'aprendre. Que passeu un bon vespre. Gràcies. Us emplaço també a retrobar-nos de nou a la propera càpsula, que serà el 20 de març, sobre traducció i censura amb Laura Vilardell. Fins aviat.